Bon dia de nou i benvinguts als Jocs de Taula de la Biblioteca. Avui us explicarem el Super Six. És un joc bastant conegut, d'acord? És a la casa Cairo i podem dir que és un joc per infants a partir de 4 anyets. Es pot jugar sol o acompanyat, però com sempre acompanyat és més divertit. En aquest cas, hi ha la cara on es pot jugar amb les figuretes i els colors o el dels números. I avui jugarem el dels números amb l'Ester. Exacte. Val? Per tant, tenim el dau de colors, el separem i agafarem cadascuna 6 bastonets. I els altres els guardarem. En què consisteix el joc? Tenim un dau de 6 cares, tirarem un 1. Agafo bastonet i col·locaré a l'1. Com veieu, queda clavat. Ara puc o passar el torn a l'Ester o continuar, arriscar-me. 6. Un 6, perfecte. El 6, com veieu, tots els números de l'1 al 5 es queda clavat al bastonet i el 6 se'n passa. Objectiu del joc, quedar-se sense bastonets. Sí? Ara, si digués, vull seguir tirant i malauradament em sortís un 1, què passaria? Que com que l'1 està ocupat, em quedaria el bastonet i passaria el torn a l'Ester. D'acord. Un 2. Val. Què fas, Ester? Jo arrisco. Arriscar-se, sempre. Un 3. Molt bé. Clar, has de calcular probabilitats, eh? Però bueno. Vinga, arrisca't. Va, va, sí, sí. Ah! Molt bé, un 6. I va, últim cop, eh? Ai! Oh! Ha sortit un 2, es queda el 2. Val, a veure, un 2, un 4. Caram, m'ho posaràs difícil. Exacte, jo el que estic fent ara és omplir els buits i li passo l'Ester, a veure. Podria parar, no? Ara no tinc per què tirar, eh? Jo crec que has de tirar. 3. Un 3. Un que està ocupat, es queda el bastonet. I així, fins que ens quedéssim sense bastonets, el primer que acabi, doncs guanya. Bueno, ja està. És un joc divertit, senzill, que ens podem emportar a tot arreu i per tota la família. Grans i petits i iaios, eh? Que jo crec que els hi pot agradar. Exacte. Vinga, ens veiem. Adéu. Adéu.